El Francesc Xavier Rius Ferrús, que és de Flix i fa molts anys que viu aquí a Tarragona. És catedràtic emèrit de Química Analítica de la URB i voluntari social de més de 40 anys, implicat amb les activitats de Càritas i del Comitè d'Òscar Romero. Els seus amics diuen d'ell que és una persona afable, optimista i senzilla, i molt responsable, i es mou amb la roda de la justícia, la solidaritat i la pau. Ens van explicar que ve d'una família, d'un llinatge antic del poble, i que el pare tenia una fàbrica de sabó i de lleixiu. I és potser per això que a l'estar també aquesta fàbrica davant de l'electroquímica es suposa que d'aquí li ve l'afició a la química. Ja de jovenet, i principalment quan estudiava, i va treballar de valent. El que hem dit abans de la química analítica, el grup al qual pertany han fet moltes publicacions de tota mena, principalment en anglès, i tenen la distinció de grup de recerca consolidat del Consell General de Recerca de la Generalitat. Què vol dir això? Perquè jo també ho he tingut que mirar, perquè dic, ui, quins noms i quines coses. El que publiquen està relacionat amb els neurosensors, nanosensors, i la quimiometria, que és pel desenvolupament i aplicació de mètodes analítics i de dades multivariables per explotar un munt de mesures. Això està relacionat, per exemple, en saber de quina part geogràfica ve, per exemple, un oli o un vi. M'equivoco? No, perquè és que jo... Vale. I llavors també fan coses de fluorescència. Però avui, jo li dic, un dia ens has de venir a parlar d'això, perquè tenim les químiques aquí a prop i moltes vegades de química no en sabem gaire. Llavors, avui no ens ve a parlar d'això, sinó que ens ve a parlar del comitè d'Òscar Romero. Doncs un dia la convidem que ens vingui a parlar de l'apartat de química. Us el deixo. Vinga. Sí? Sí? Com es diu la pilia? Mirem si... Se sent? La pilia era aquella... Sí, molt bé. La pilia era aquella mirada que era aquí també... La pili i la pili, dos pilis ja. Ah, les pilis. Pili Panicello i Pili Martí. Les pilis, si volen venir a acompanyar-lo. Bé, moltíssimes gràcies per convidar-me. Sí, li vaig dir, al final li vaig donar dos ratlles, però ella n'ha afegit moltes més i són paraules complicades el que ha dit, però accepto que quan considereu vosaltres vingui a parlar de química, doncs parlo de química. Avui no parlo de la meva professió, soc químic i professor d'universitat. La paraula emèrit que ha dit ella vol dir que he fet contracte relleu, per entendre'ns, no? Vull dir, hi ha una persona que ha ocupat el meu lloc, molt més jove, i jo tinc unes poques hores encara que conservo de classes a la universitat. Això és la paraula aquesta. Però no vinc a parlar de la meva professió, sinó de la meva vocació. I de la vocació és com a més, no? Més vocacional, va dir la paraula, és més interessant d'entrada per mi. L'altre, també he tingut vocació universitària, també la tinc, però diguéssim, ja ha quedat en un segon pla. I de la meva vocació, una de les vessants és el comitè Òscar Romero. No sé si heu sentit parlar del comitè Òscar Romero. Sí, heu sentit parlar? Molt bé. Segur que si heu sentit parlar del comitè Òscar Romero, heu sentit parlar del bisbe Romero. Monsenyor Romero era bisbe del Salvador, i era bisbe del Salvador amb uns anys convulsos per a Amèrica Central. Tant que aquí estem parlant, no?, i estem reivindicant la llibertat. Bé, quan va viure Monsenyor Romero, des dels anys 30 fins als anys 80, va haver una dictadura militar a El Salvador, 50 anys. O sigui que, no? Sempre podem fer les comparacions, però allí, així és la història.
Bé, en aquesta dictadura militar, no, no cal que us digui, el context us explico una mica de Monsenyor Romero, no cal que us digui que hi havia una disparitat molt gran entre les poques famílies que dominen encara avui en dia el país i tota la gent, tota la resta de gent, no? Per això en diem que són països aquests no pobres, sinó empobrits. Algú és el causant de que hi hagi aquesta pobresa, aquesta desigualtat tan gran. Bé, Monsenyor Romero el que va fer és, venint d'una família, diguéssim, no burgesa, però bé, benestant, venint d'un tipus de família aquest, sent conservador, diguéssim, de tradició, com hem sigut molt de nosaltres, no? Ens hem educat, no? Parlava abans de dir, no, és que jo vaig anar al Sagrat Cor, és que, bueno, doncs l'educació que hem rebut, doncs ell va veure des de la seva posició de bisbe les desigualtats tan flagrants que havia al país i les va denunciar. On les denunciava? Fonamentalment, perquè era ell molt bon comunicador. Les denunciava a les homilies, les denunciava als sermons. Hi ha una anècdota molt bona que es diu, quan parlava amb el senyor Romero, tu no calia que portessis ni ràdio, ni estessis connectat, ni res. Tu passejaves per qualsevol carrer de Sant Salvador, del Salvador, del país, i tu senties l'homilia de Monsenyor Romero, perquè era la veu de tots els pobres, òbviament, que no tenia veu. Això, com podeu imaginar, doncs no va ser suportat per les famílies aquestes i el van assassinar. El 24 de març del 1980 el van assassinar. Del 80 al 92 va haver una guerra civil declarada de les guerrilles contra aquesta dictadura militar, no? Però ell el 1980 el van assassinar. En això pensaven de que ja el callarien per sempre. I resulta de que al cap d'uns mesos per tot el món surten seguidors de les seves idees, de la seva forma de pensar, no tant de fer, sinó social, de dir lluita contra la pobresa, lluita contra, no, contra tot el que fa de que la gent sigui pobra, que estigui oprimida, i llavors són els comitès Oscar Romero que existeixen a tot el món. Llavors nosaltres formem part, així, en aquell temps, el 1980, el 81, que es va crear aquí a Tarragona, doncs som comitè de solidaritat Oscar Romero de Tarragona i Reus. Sí? Llavors, aquesta és. Bueno, què fem aquí? Què fem els voluntaris d'aquesta entitat? Doncs seguir el camí que ens va mostrar Monsenyor Romero. No? Portem el seu nom, però també portem, per dir-ho així, la seva forma d'actuar. I tenim diverses activitats, una d'elles que he portat aquí sota el braç, que és el que vam presentar ahir mateix. Bueno, l'agenda llatinoamericana mundial és una agenda que es distribueix per tota Llatinoamèrica i per tots els altres països que la volen traduir. Però és l'agenda més venuda a nivell mundial. Bueno, què és aquesta agenda? És una agenda qualsevol? Sí, hi ha per escriure, però qui vol només escriure, doncs se'n pot comprar una de molt més fàcil, molt més, no? molt més potser adaptada al tamany del bolso, etc, etc. No, aquesta agenda té 100 pàgines dedicades a la conscienciació, a la meditació, a la formació, de tal forma que molta gent que se la compra, doncs la guarda bé i sap que els temes que es tracten aquí són temes que es tracten en profunditat pels millors especialistes del món. Per exemple, no sé si ho veieu aquí, doncs és una gran ona que és el tsunami. I el tsunami, per exemple, el tsunami que és tsunami 4.0. Està dedicada a dir, bueno, i què ens ve amb totes les noves tecnologies, amb tota la intel·ligència artificial, amb tots aquests temes, què ens ve? I llavors hi ha tots uns articles que reflexionen sobre aquest tema. Bé? I per tant, com a activitat del comitè, doncs també fem això en el sentit de sensibilització, de conscienciació. Ahir mateix vaig estar a l'institut, vaig estar jo darrere d'un altre voluntari doncs, que em va precedir en un altre curs. A l'Institut Vilaseca doncs el que fem també són xerrades als joves. Distribuïm als instituts dient, escolta, doncs nosaltres podem parlar d'aquests temes socials. El tema que em va tocar ahir era desigualtat econòmica i injustícia social, per exemple. Doncs els xavals, és una gran oportunitat de que els xavals que estan als instituts doncs escoltin altres coses que no entren dins de la matèria clàssica que tenen els seus estudis.
Una altra activitat que ve que apili, doncs beques, recollim aquí diners de voluntaris, de socis de les administracions i bequem estudiants de països de Centroamèrica, de Nicaragua, d'Honduras, de Guatemala fundamentalment. Llavors, els hi donem beques perquè ells puguin estudiar allí. No? Estem convençuts que la formació és, diguéssim, el motor, no?, del canvi. Junt amb això, ara mateix també hi ha un altre projecte molt interessant, en això no, acabaria, diguéssim, per fer un resum, però que és un projecte de desenvolupament a la zona maia de Guatemala. A Guatemala, doncs també és un dels països, no? Guatemala, Nicaragua, Honduras, El Salvador, són els quatre països, diguéssim, més empobrits de l'Amèrica Central, i a Guatemala és el país on hi ha més indígenes, més gent originària, i són de la... Bueno, n'hi ha moltes d'ètnies, però perquè ens entenguéssim són maies, no? Dins dels maies hi ha molts grups també, molts idiomes, molta diversitat. Doncs a la zona maia de Guatemala, a Huehuetenango, al departament de Huehuetenango, si tu ets maia, si ets dona, ja no et dic res, si ets dona maia, ja és el sumum, però sent maia estàs discriminat, però discriminat per la societat i per l'Estat, de tal forma que tenen dret a l'habitatge, cap ni un. El que aquí en diríem xaboles són les seves vivendes habituals. Tenen dret a la sanitat pública, res ni una. Metges privats en uns preus que no poden la gent que té una petita terra, doncs, conreer blat de moro, panís, fonamentalment, i per a sobreviure. És economia de subsistència. Per tant, si caus malalt, saps que no tens cap possibilitat. I un dels projectes que tenim és en col·laboració amb el Col·legi de Metges, perquè tinc una idea, hi van uns metges allí, hem creat uns centres d'atenció primària i els costos, òbviament, són costos molt reduïts, no només amb l'atenció sanitària, sinó que també, doncs, venen tot un conjunt de medicines i d'això que recollim també i els enviem allí i serveix perquè tinguin, va dignificar una mica, ja ho sabem, que aquesta no és el remei, el que estem fent és solidaritat, però solidaritat també de subsistència, però és per dignificar un mínim la vida d'aquestes persones. Per tant, ja veieu que hi ha un camp de sensibilització, seria l'agenda, serien les xerrades, serien la revista, ja us en parlaré un altre moment, una revista que editem, però hi ha també, junt amb això, amb la denúncia, doncs el que diríem, doncs la part efectiva de solidaritat a través d'aquests projectes, a través d'aquestes beques, a través d'aquesta, no?, d'aquesta transferència de país ric com som nosaltres a un país empobrit com és Guatemala. Moltíssimes gràcies per escoltar-me.